Li faré una entrevista a en Roland Pollard. Ostres, quina passada! Aquí al campus? És a Manhattan. Sempre dient d'anar a Manhattan a passar un cap de setmana especial. I serà fantàstic. Anirem a fer un passeig amb cotxe de cavalls? I tant. Si no plou. És, amb diferència, el director americà més interessant. Ja que és el teu primer encàrrec important, vols un caramelet? De què? No puc venir a dinar. Per què? Està passant per una crisi artística. És un caramelet. Gatsby, encantat de saludar-te. Quina alegria veure't. Aquí, creant un clàssic modern del cine negre. Doncs mira que bé. I vols sortir? Hola. Anem per feina? Escolta, no penses obrir la boca? És que tinc no viatjant, no m'hi veig amb cor. Escena 19, presa 3. Acció! Josh, comença a ploure. I talleu! Ho veus? Sabia que te'n sortiries. Ei, Josh. I no li diré a la teva nòvia. Ashley, què passa? M'has dit que em trucaries fa més de mitja hora. La pel·lícula ha costat 70 milions de dòlars i en Rolly no n'està gens content. Li dius Rolly? Sí, i en Ted i jo l'hem d'anar a buscar abans que li agafi un atac de bogeria. Qui és en Ted? Era el teu nòvio? Sí, és una mica excèntric. Rolly? Ai, que fort. Ets en Francisco Vega. Això és bo o dolent? Per la meva amiga ets el millor que s'ha inventat després de la pastilla de l'endemà. Francisco Vega s'ha deixat veure per la ciutat acompanyat de la seva nova conquista. La meva nòvia m'ha plantat per un actor de cine. I què hi fas aquí sola? Fer realitat els somnis. I com ho fas? Són 500, rei. T'agradaria guanyar-ne 5.000? Mare, us presento la meva nòvia, l'Ashley Enright. Però madura i busca't un ofici. Una tia així no vol viure sense dur-se res a la boca. Una manera curiosa de dir-ho. Es veu que ha trobat una notícia bomba i ell es pren la feina seriosament. No n'hauria d'ingerir tan copiosament. Em torno apassionada, agressiva, absurda, em poso... Hola, Ashley. Ara no puc parlar. Em pots dir a què ve tant de secretisme? O potser és que porteu alguna cosa entre mans. O potser és que porteu alguna cosa entre mans. Això és la vida real. La vida real està bé pels que no aspiren a res més. Havia de ser una entrevisteta d'una hora i prou. I ara el cap de setmana a fer punyetes. Perquè he trobat un autèntic filó aquí. Treu-te la gabardina. No puc, no porto res a sota.